Entra en Pedro Sánchez, tot queda aturat. I a dures penes i forçant molt la màquina, antes de les eleccions del 2019, la senyora Armengol aconsegueix que s'aprovi una part del règim especial de les Illes Balears buit de contingut, sense cap dotació econòmica, i que se comenci a tramitar una part fiscal de forma independent a dins del que era el Congrés dels Diputats. Se va vendre com un dia històric per part de la senyora Armengol, va reunir a la capella del Consolat a tota la societat empresarial, tota la societat civil, i les va vendre com un dia històric aquella firma del règim especial de les Illes Balears. I nosaltres els vam haver de dir que, per desgràcia, era buit de contingut i era un bluff. Han passat, des de maig, juny del 2019, han passat ja un any i pico. En duim 2 i pico des que el hagués pogut aprovar. I què mos suposa això? La senyora Armengol va fer un càlcul de 257 milions d'euros de la part fiscal que va quedar allà aturada. Si tenim en compte que són 2 anys que ja haurien de disfrutar, la senyora Armengol, amb el senyor Pedro Sánchez, ha causat un perjudici en aquesta comunitat autònoma de més de 500 milions d'euros en 2 anys. Si afegim els 180 milions d'euros cada any que va deixar de perdre des de l'any 2015, ja no vos dic el forat, l'immens forat en milions d'euros que no han arribat a les Illes Balears culpa d'aquesta mala gestió global, amb una situació que a Madrid la nostra gent, els nostres senadors, els nostres diputats, han estat fent feina de forma continuada per intentar que se reactivés aquell borrador que hi havia de fiscalitat presentada per Pedro Sánchez i per la senyora Armengol. No ha estat possible. I el que hem decidit ha estat agafar la iniciativa nosaltres, una vegada més des del Partit Popular, i presentar una proposició de llei en el Senat en el que era el document de fiscalitat, aquell que havíem presentat al PSOE, que era una còpia del Partit Popular, i l'hem millorat amb un parell de temes. Aquells temes que s'han millorat és que el que deia la senyora Armengol tenia un límit en el temps, és a dir, l'any 2026 s'acabava. Nosaltres hem dit que no pot ser, que ha de ser per sempre, és a dir, nosaltres el 2026, el 2027, el 2028 i el 2029 seguirem tenint els mateixos problemes d'insolidaritat que tenim ara. Per tant, han llevat el límit temporal i hem posat també una part d'inversió, més desenvolupament i implementació a dins el que és el capítol de desgravacions fiscals. Això són les úniques 2 coses que hem tocat d'aquell document. I per què dic i faig en remarc això? Perquè sense cap dubte espero que la senyora Armengol i el PSOE apoyi aquesta proposició de llei a Madrid.